Xarxes socials, revolució, un debat organitzat pel Fòrum 21 d'Esparreguera a Can Pasqual aquest divendres 29 d'abril del 2011 amb la participació d'Ivan Roses i Liray Hiler. És que aquests països, des de Tunísia fins a, diríem, bueno, jo he fet una anàlisi molt més ampla, des de Mauritània fins a Afganistan, estan parlant de 23 països, que són meitat de població són àrabes i altra meitat són turcs, afganos, pakistanis, iranis, però el règim polítics totalment totalitaris, excepte poques excepcions, i Turquia posem d'interrogant, però que es podria explicar amb si cal. Tot està controlat per monarquies o partits únics, hi ha un sistema democràtic, però això és per a aparenta democràtica, però al fons hi ha un senyor i el seu partit sempre guanya 80-90% dels vots. Hi ha un règim controlat per militars, policies i partits o mitjans de comunicació molt afín al poder, etc, etc. Això ha passat justament, passa, a més, el factor comú també és religió i islam, també això té connotacions, no en sentit com a d'islamisme que estan parlant del terrorisme, però més en sentit de que islam, com moltes altres que te passava aquí, altres religions, el individual no és considerat molt important. És que en aquests països, primera vegada estan parlant del jo, com a individu. Això és molt semblant com nosaltres parlem aquí, els drets democràtics de les persones. És a dir, l'Estat protegeix els meus drets. És a dir, l'Estat existeix perquè jo pugui exercir els meus drets. Això als països islàmics és la primera vegada que passa. L'individu comença a venir davant de la societat o de la col·lectiu. Això també fa un factor per a tots aquests països. Fixeu també que les protestes d'aquests països no són aquesta vegada contra els americans, contra Israel. No cremen banderes d'Israel o Europa o França. En Líbia ha passat per això una altra explicació. És que aquesta vegada els enemics no són externs, no són Estats Units imperialistes. Aquesta vegada els enemics tampoc són Mubarak o Gaddafi o Hafez Saeed o Ben Ali. Realment ells aquesta vegada protesten contra el mecanisme del poder. És a dir, tot aquest aparell de que ells senten ignorats, maltractats i menyspreats. És a dir, tot el mecanisme d'estat, militar, policia. Egipte especialment va ser la policia que va estar, diguéssim, enemic número 1 de la població que manifestava. A la Tunísia va ser tota la burocràcia. Militars sempre ha estat una miqueta, diguéssim, al segon pla, però clar, al fons també són militars que realment donen suport a aquests líders, Mubarak, Ben Ali, no? Per tant, ara no cremen banderes i no estan expressant contra Ben Ali i Mubarak, però volen coses concretes, feina. Volen democràcia, no volen corrupció. Volen democràcia, vol dir, volen transparència, vol dir transparència, no corrupció. I volen respecte a la seva persona, això ja dic altra vegada, com a individu que em respectin. Perquè realment, si vosaltres coneixeu aquestes societats, allà el tracte de l'aparell de l'Estat, del règim contra els seus individus, és menyspreu, etcètera, etcètera, van sortir d'ells, vol dir que ells, tant com ells també, tant com nosaltres, és a dir, no som nosaltres només, ells també creuen aquests valors que estem aquí lluitant, hem lluitat molts anys, els règims democràtics i drets humans i societat civil. Gràcies per la vostra paciència. Molt bé. Doncs bé, ja hem acabat la part inicial d'una mica d'exposició del tema i bé, obriríem la part de debat. Aniré prenent nom, apuntant el nom de les intervencions o les reflexions, els que vulgui participar.